Bueno, nois i noies, acabem d'anunciar que estem arribant ja a Sàrria. Ja tenim aquí les motxilotes, ja llestos per desembarcar. Ara sí que sí, acabem d'arribar a Sàrria. Això és parada superràpida, pillar els trastos i començar. Let's go, let's go. Hem arribat? Engeguem? Que es vegi bé l'estació? Vale. Però tu no et veus, tio. Però posa't aquí millor. Bueno, ja estem a Sàrria per fi. Sí, després de quan? De 4 horetes de tren. 4 hores de tren. Avui som a Galícia, llestos per començar el nostre pelegrinatge fins a Santiago de Compostela. Acabem d'arribar a Sàrria, un dels municipis més poblats de la província de Lugo i parada important al camí de Sant Jaume francès. Aquesta localitat és un dels punts de partida més comuns del camí. Prop d'un 30% dels pelegrins que arriben a Santiago surten d'aquí, i és que Sàrria es troba a uns 114 quilòmetres de la capital gallega, distància suficient per rebre la Compostela, el document que acredita oficialment la compleció del pelegrinatge. Surts de l'estació de tren, ja tens això, tot verd. Mireu que tenim aquí la Sagrada Família, Barcelona representada. Sí! Això és per qui es pensi que a Galícia el cel és sempre gris. Mireu aquí, tenim la publicitat d'Estrella Galícia, les estrelles del camino, la mejor birra d'Espanya. Mireu, aquí ja es veu una vieira assenyalant el camí, una fletxa groga, que ara no sé si es veu amb el contrallum, i allà tot recte, tiqui, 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 al fons el que es veu és el nostre alberg. I ens acaben d'emetre la credencial del peregrí i el nostre primer segell. I la resta, ja ho veieu, està tot en blanc. Això són mínim 2 segells al dia. Bueno, això es desplega i està el que sí. Uau! I abans de posar-nos a explorar Sàrria, una paradeta tècnica. Saúde! Aquí tenim el mapa de Sàrria, on estem al centre de tot, a la Rua Major, on està tot concentrat. Després de la nostra parada tècnica, estem pels camins que estan superbuits, i imagina't haver vingut a Setmana Santa. Estaria petadíssim. Estaria petat. L'església de Santa Marinya, de Sàrria, tot un símbol de la ciutat. I volíem entrar perquè ens segellessin la credencial, però sembla que ja està xapada. I aquest senyor qui és? Il·luminació nadalenca en plan Xacobeo. Buah, mireu això de distància fins al principi del camí. Buah, un muntó. I fins a Santiago, que és on anem nosaltres. 114 quilòmetres. Mireu on estem, per si no quedava clar, a Sàrria. Bueno, mireu, aquí tenim l'escut de Sàrria i després tenim el primer cruceiro del camí de molts i les vistaques, el sunset. Mireu que bonic, quines vistes. I ara anem pujant a veure si ens podem acostar al castell de Sàrria. Una curiositat sobre aquesta torre és que tot això va quedar destruït al segle XV durant la revolta irmandinya. La revolta irmandinya va ser una gran insurrecció popular contra els abusos de l'alta noblesa que va esclatar a la Galícia del segle XV. En la sublevació van participar diferents estaments socials, inclosos camperols, pescadors, artesans, comerciants i eclesiàstics. I en només 2 anys de revolta es van destruir vora 130 castells i fortaleses. Bueno, nois, aquí com veiem més murals del camí a Santiago, la vieira, per exemple, els pelegrins, les petjades que m'encanten, i superguai aquest últim mural que veiem aquí, que és, bàsicament, posa 111 quilòmetres, que és el que ens queda per arribar a Santiago. Si és que Sàrria tot gira al voltant del camí. Mireu, és que fins i tot les branes del malecón tenen forma de vieira. I bueno, mireu quin lloc hem trobat per sopar, super recomanable aquí a Sàrria, que es diu A Travessia dos Sueños. Ja per sopar, aquesta s'ha demanat un xurrasco, aquí unes quantes croquetes, que ja hem començat perquè no ens podíem esperar, i aquí reixo, llom de porc. Bona nit, anem a dormir ja, estem a l'hostal, que demà comença l'aventura. Sí, demà ja ens posem en marxa i ja sortim cap a Porto Marín. Bona nit.